de Sant Feliu. Digue'm, digue'm. Mira, aquí ets igual. La Diputació de Barcelona ha adquirit la finca de Sant Miquel del Fai, una finca de 70 hectàrees en la que podem trobar patrimoni cultural, patrimoni arquitectònic i patrimoni natural. Creiem que aquesta combinació és perfecta per donar compliment als nostres objectius de preservació del territori, de reequilibri del territori i de donar oportunitats, en definitiva, a aquests pobles i ciutats de l'entorn que poden tenir l'oportunitat, a través d'aquesta instal·lació, de tenir i oferir un turisme sostenible. Barcelona la finca Sant Miquel del Fai, un total de 70 hectàrees, per preservar-ne el seu ús públic orientat sobretot als seus valors patrimonials i als seus valors naturals. A partir d'aquí, nosaltres el que farem serà emprendre un seguit de reformes que obligaran a tancar el recinte durant uns quants mesos a les visites públiques, però esperem tornar-los a obrir amb un programa que posi precisament en valor això, no? Des de l'ermita del segle IX fins a l'església troglodítica, fins al monestir que hi ha amb la casa prioral, i sobretot també els seus valors naturals, les aigües, les coves, el paisatge, etc. Aquesta és una acció que, a més, relliga i coordina el territori, tant des dels municipis afectats, Sant Quirze de Safaja, Sant Feliu de Codines i Vigues i Riells, com els dos consells comarcals, el del Vallès Oriental i el del Moianès, i en certa manera garanteix per més generacions l'ús públic d'un espai emblemàtic que forma part de la memòria col·lectiva d'aquest país. Bé, doncs avui hem vingut aquí a fer la roda de premsa de presentació de l'adquisició de Sant Miquel del Fai per part de la Diputació, un espai que per nosaltres és importantíssim, a part del seu patrimoni cultural, natural, és una gran oportunitat per poder reconnectar aquest món urbà i aquest món rural, conèixer de ben a prop, ja que està tan a prop de la ciutat de Barcelona i de la seva àrea metropolitana, un espai que té aquestes característiques i que la fa realment especial.